Bona nit, benvingudes i benvinguts un dilluns més al Targeta Taronja, al programa esportiu de la casa. Cap de setmana de celebracions i golejades al futbol osonenc. Tot seguit, repassem els resultats de la jornada. A la tercera federació, Altona rebia el Reus en la primera final per aconseguir classificar-se per al play-off d'ascens a segona federació. Un rival exigent que buscava el mateix objectiu que els de Ricard Farrés i que va aconseguir empatar el partit en dues ocasions, deixant el marcador final amb taules 2-2. Altona es va avançar amb un gol de Piju i poc després el Reus empatava. Poc abans de la mitja part, Dani Ribelles tornava a avançar els tonencs, però finalment el Reus empatava de penal i el marcador ja no es va moure. L'empat és insuficient pel Tona, que es veu superat per el Prat, qui al seu temps va guanyar a l'Escala i té l'avaraix guanyat als osonencs. Així doncs, el Tona s'ho haurà de jugar tot a l'última jornada de Lliga, al difícil camp del Vilassar de Mar. Cert és que els del Maresme ja tenen la tercera plaça assegurada i, per tant, no es juguen res, però segur que posaran les coses molt difícils al Tona. Per la seva banda, el Prat rep el Vilafranca a casa. Els penedesencs ja han certificat el descens i, per tant, tampoc es juguen res en la seva visita al Prat. Si els del Baix Llobregat guanyen aquest partit, el Tona quedaria fora de la promoció, tot i guanyar contra el Vilassar. Hem parlat d'aquesta última jornada de Lliga amb el jugador del Tona, Pau Moré. Soc en Pau, jugador del Tona, i dir-vos que res, encarem aquesta última jornada amb la màxima il·lusió, sabent la dificultat que se'ns presenta. Primer perquè el Prat doncs hauria de punxar i també perquè anem nosaltres a un camp complicadíssim. Però bueno, esperem que les coses surtin com vulguem, que se'ns donin els resultats i res. Passi el que passi, sobretot, doncs, crec que és una temporada històrica, crec que no se'ns pot retreure gaire cosa. Sí que una mica doncs, aquesta ratxa de partits sense guanyar que vam tenir potser es va allargar una mica i ara fa doncs, que potser trobem a faltar aquests punts que necessitem. Però bueno, tot i així, crec que tots firmaríem abans de l'inici de la Lliga hasta l'última jornada amb opcions d'entrar a play-off. Per tant, res, amb moltes ganes que arribi dissabte i que se'ns doni doncs els resultats que esperem per poder entrar al play-off. Més bones notícies pel que fa a la tercera femenina. El Vic-Riu primer guanyava 1-2 al Vila-Real i s'assegurava així la segona posició fent història i aconseguint la millor classificació de la història del club. L'últim partit de Lliga serà aquest diumenge a 12:45 del migdia a l'estadi Poli Planàs, on les noies de Cristian Donaire rebran el Valdefierro i esperen celebrar amb una victòria amb l'afició la fita històrica aconseguida aquesta temporada. El Vic guanyava 2-0 al Viladecans amb gols de Max Morell i Ignasi Armengou. Amb aquesta victòria i la derrota del Sabadell B, els homes de Ramon Carrascal es queden a un punt de l'ascens directe i es tornen a reenganxar a la lluita per l'ascens directe a falta de dues jornades per acabar a la Lliga. Els biguetans s'ho jugaran tot en els últims dos partits de Lliga, on visitaran a Can Vidalet i rebran l'Atlètic Lleida, un rival directe. Mentre que per la seva part, el Sabadell B ha de jugar contra el campió, l'Europa, i el Granollers, equip en descens. Emoció, doncs, fins al final a la Lliga Elite. Mentre, de la primera catalana, el Manlleu no afluixa, tot i haver guanyat ja la Lliga, i aquest cap de setmana destrossava literalment el Begur, el municipal. 8 gols li van caure al cué de la categoria.
4 gols de Macaís i els d'Omar, Àlex Darnés, Martí Soler i Isaac Aguilar van servir per allargar la festa de celebració de l'ascens dels de la capital del Ter. I qui també golejava aquest cap de setmana era el Vic Riu Primer a segona catalana. 7-4 quedaven els de Litus Arjona amb un hat-trick de Sergi Puig. Una victòria que dona tranquil·litat al club després d'una mala ratxa que els apropava al descens. Zona de perill en la que sí que es troba el Voltregà, que queia golejat 6-1 al camp del Porreig, mentre que el Torelló guanyava el Ripollet, rival directe a la lluita pel títol a la part alta de la classificació. I si parlem de títols, cal destacar les lligues aconseguides aquest cap de setmana pel Balenyà i el Can Toni Gros a quarta catalana i l'ascens d'aquests equips a tercera, mentre que el Torelló B jugarà la fase d'ascens al grup 6. I qui sí que ha estat de celebració aquest cap de setmana ha estat el Taradell, que ha volgut celebrar el títol de Lliga aconseguit la setmana passada amb la seva afició amb una rua pels carrers del poble. Shoulders, how can I hurt them holding you? One touching one, reaching out, touching me. Parlem d'hoquei patins. El Voltregà va perdre contra el Lleida i jugarà el play-off contra el Liceo amb el factor camp favorable als gallecs. El Voltregà ha acabat 6è de la Lliga regular i a l'hoquei Lliga femenina el Voltregà Ester Motor jugava contra l'Igualada en un duel que es va emportar plàcidament per 0-4. D'aquesta manera, les noies de David Noguera mantenen opcions d'entrar a posicions europees. El club patí Voltregà Movento Stern femení continua creixent i s'ha apropat a la lluita per la sisena posició de l'hoquei Lliga Iberdrola, una classificació que podria valer la participació a la Lliga Europea la temporada vinent. Les de Sant Hipòlit visitaven la pista de l'Igualada femení coneixent les derrotes de Cerdanyola, Manlleu i Corunya, que les apropaven a aquest objectiu.
El Voltregà va començar el partit de la millor manera, amb un gol matiner de Maria Anglada i amb el segon de falta directa d'Esther Vistós, que va enviar el partit al descans amb dos gols d'avantatge visitant. A la represa, el Voltregà va saber jugar el seu partit i generar ocasions i tapar ben defensa perquè l'Igualada no pogués entrar al partit. Tot i que les locals van tenir opcions i fins i tot es van topar amb el ferro, van ser les blanquiblaves qui va trobar el tercer gol, amb una gran assistència de Paula Vilamala que Irene Torres va enviar al fons de la xarxa. El partit semblava de tir beneït, però l'Igualada encara disposaria d'un penal per posar la pol cosa al Voltregà. Uxue Otegi el va aturar. Dan Anton, amb una gran internada per la banda, va tancar el duel enviant la bola a la creueta. Ha sigut un partit, jo crec que de fases. Hi han hagut fases bones del Voltregà, hem intentat controlar la situació, se'ns ha ficat el partit de cara, evidentment l'hem buscat, i amb aquest 0-2 doncs, bueno, intentem controlar la situació, i arriba un moment de partit a la segona part, que elles es poden entrar dins del partit, i avui hem trobat una portera, una Uxue, que ha estat espectacular, que ha tret aquell penal que hagués pogut suposar a l'1-2, després ha tret un 1 contra 1 que hem perdut una bola a mig camp i a partir d'aquesta fase d'incertesa, els últims 5-6 minuts sí que hem vist un gran Voltregà dominador d'aquests últims 6 minuts, controlador, tinguent la pilota, treballant els espais i amb aquests espais doncs, bueno, doncs hem pogut trobar l'entrada a falta de 10 o 15 segons que hem certificat amb el 0-4, diria, el marcador final. Amb només dues jornades per disputar, el Voltregà ha de fer la feina contra el Sant Cugat i les Roces i esperar que el Corunya perdi un dels dos partits que li queden, contra Alcobendas o contra el Palau de Plegamans. I acabem parlant de trial, i és que Vic va acollir el Trofeu Internacional Ciutat de Vic amb la participació de més de 200 riders en una prova puntuable i amb competidors internacionals d'alt nivell. Alba Riera i Eloi Palau van tornar a brillar. Benvinguts a Osona, benvinguts a la ciutat de Vic, localitat que el passat 28 d'abril es va convertir en l'epicentre del trial internacional amb la celebració del Gran Premi Ciutat de Vic, una competició inscrita com a C1 a la Unió Ciclista Internacional i tercera prova de la Copa Osona 2024. 220 participants de totes les categories, des de la base fins a l'elit, es van donar cita a les instal·lacions del Mas de Vigues, que va comptar amb riders de diversos països europeus. Entre ells, l'actual campiona del món, l'alemanya Nina Reichenbach, i l'actual campió del món amb roda de 20 polzades, l'espanyol Alejandro Montalvo. A més dels riders de l'elit mundial, la competició va comptar amb la participació de nombrosos riders de categories inferiors, testimonis de la gran feinada que s'està fent al nostre país per crear una base àmplia de ciclistes. Una feina de molts anys que ha permès que alguns riders locals arribessin a l'elit mundial, com Alba Riera, Martí Riera o Eloi Palau. For me it's the second competition this year. I've already been end of March in Denmark for a competition. My feeling is good. I'm looking forward to the competition. It will be hard, the sections are hard, but I'm sure I will like it and have some fun here in Vic. Bueno, pues es todo un honor, ¿no? Poder representar los colores de campeón del mundo en una prueba internacional. Más en Vic, donde se han celebrado pruebas tan importantes como un mundial, una Copa del Mundo, pues un honor, cómo no. Participació de luxe en elit femení, on a més de la campiona del món, participava la campiona d'Europa, l'espanyola Vera Barón, la biguetana Alba Riera, número 3 del rànquing UCI, o la francesa Nina Babra, número 4 del rànquing. Les riders haurien de fer dues voltes a les 5 zones marcades que, a causa de la pluja, presentaven més dificultat de la prevista. A la primera volta, Alba Riera va començar amb una gran concentració i aconseguia 240 punts, fent totes les zones pràcticament perfectes, a excepció de la zona trial sport, on es quedava amb 30 punts. Vera Barón lluitaria per no deixar escapar la biguetana i es quedava a sols 10 punts, fet que feia preveure una segona volta molt ajustada. Darrere d'elles, l'actual campiona de França, Nina Babra, aprofitaria alguns desencerts de la campiona del món i la guanyava amb un avantatge que li hauria de donar marge de seguretat a la segona volta. Ja més enrere, la catalana Laia Esquís es quedava a 10 punts de l'alemanya
just davant de la francesa Maëlys Jouy. Quedaven fora d'opcions de podi les catalanes Andrea Pérez i un vilajosana Alba Hidalgo i Núria Costa. Havent deixat el Barriera un llistó tan alt, seria la campiona d'Europa qui a la segona volta trauria totes les seves armes i amb una actuació increïble aconseguia no sols 260 punts, sinó també la proesa de sumar 40 punts a la zona trial sport. Empatades a 490 punts, el major nombre de zones en les que la biguetana havia aconseguit 60 punts li donaren la victòria final. La lluita per a la tercera posició es lliuraria entre Nina Reichenbach i Nina Babra. L'alemanya millorava la seva puntuació sumant 40 punts més que a la primera volta, però la francesa no estava disposada a perdre les seves possibilitats de podi i feia una segona volta amb la que li treia 50 punts a l'alemanya en la suma de totes dues voltes. Cinquena posició per a la Iasquís, que s'està recuperant d'una lesió de la temporada passada. El podi, doncs, encapçalat per Alba Riera, seguida de Vera Barón i Nina Babra, en segona i tercera posició, respectivament. Bueno, ha estat una competició molt bona. Al mig de la competició ens ha enganxat la pluja, però tot i així ho hem pogut superar bastant bé. I res, molt contenta de tornar a guanyar a casa. I aviam el dimecres com va. Bueno, la verdad que estoy muy contenta. Ha empezado a llover un poco, un poco de miedo al principio, ¿no? Porque iba a pasar con los obstáculos, si iban a resbalar o no. Y la verdad que luego ha ido súper bien y muy contenta de cómo me sentí en la bici, de cómo he conseguido hacer pasos que pensaba que no iba a hacer. Así que nada, súper contenta con todo. Bueno, me ha anat molt bé. Estaba una competición muy chula, amb pasos bé y bien complicats. He anat bé, però amb la pluja i tot, resbalar una mica, però fins i tot he fet només alguns fallos, però al final ho he fet bé. Estic molt contenta d'haver fet podi aquí, amb totes aquestes noies que hi ha, i molt contenta de venir aquí a la Copozana cada any, i bueno, a venir més anys. La participació en elit masculí va ser també un èxit rotund, amb 39 riders vinguts de Catalunya, Espanya, França, Alemanya, Àustria, Bèlgica, Països Baixos, Itàlia, Eslovàquia i Finlàndia. A més de l'actual campió del món, participaven a la competició amb roda de 20 polzades com a principals favorits el viladreuenc Eloi Palau, líder de la Copa Osona 2024, el 10 vegades campió del món Benito Ros, el campió d'Eslovàquia Samuel Chlabaty, l'italià Diego Crescenzi, el campió de França Louis Grillon, així com els rookies Nilo Stendhal i Robin Berchiati, que estan fent un molt bon inici de temporada en les recents competicions internacionals. Pel que fa a riders amb roda de 26 polzades, la participació estava encapçalada pels espanyols Dani Barón i Julen Sáenz. El multicampió del món Vincent Hermans, els francesos Nathan Chagat i Noah Cardona i l'excampió del món, el català Sergi Llongueras. Sols 3 places de podi per a tots aquests riders de l'elit mundial i unes zones molt més exigents que l'habitual a causa de la situació meteorològica feien preveure una competició d'alt voltatge. La zona 1 estava caracteritzada per grans blocs de pedra, alguns sobreposats a d'altres, que obligaven els riders a fer grans salts amb recepcions molt delicades a causa de la pluja. La zona 2 estava formada per grans estructures de formigó que demanaven als riders molta potència. La zona 3 era una combinació de grans pedres i vigues de fusta. Aquestes últimes presentaven una superfície molt relliscosa, fet que obligava els riders a ser precisos si no volien acabar caient. La zona 4 era una de les més tècniques, amb blocs de formigó i pals de fusta, essent l'equilibri una de les condicions bàsiques per superar la zona. Finalment, la zona 5 estava construïda amb pedres amb força adherència, tot i que era tan llarga que cap rider va poder acabar-la. Començava la primera volta i quedava clar que seria realment difícil poder sumar molts punts, fins i tot per a riders amb tanta experiència com Benito Ros o Vincent Hermans. Solament 5 riders van poder acabar la zona 2 amb els colors de la Unió Ciclista Internacional. Les altres zones es mostraven pràcticament impossibles. Sols Eloi Palau aconseguiria acabar la zona 3 i marcar també 60 punts. Alejandro Montalvo tenia dificultats per trobar el seu ritme i es quedaven 20 punts a la zona 4 i 30 a les zones 1 i 3, marcant un total de 190 en aquesta primera volta, mentre que Julen Sáenz el superava arribant fins als 220 punts.
Dani Barón empatava amb Montalvo, sols 10 punts per davant del francès Berchiati, que tot i la seva joventut es mostrava molt fort en aquesta primera volta. Darrere del francès quedaven Hermans i el biguetà Martí Riera. Aquest últim li treia 10 punts d'avantatge al finès Stendhal, que no aconseguia marcar ni un punt a la zona 4. Per la seva banda, Palau continuava la primera volta amb un nivell estratosfèric, aconseguint 270 dels 300 punts possibles i un avantatge de 50 davant de Julen Sáenz. Aquests resultats donaven seguretat al viladrauenc davant dels possibles atacs dels altres riders durant la segona volta, que va començar amb Montalvo disposat a fer l'impossible per imposar-se i demostrar que és el campió del món. Aquest es va mostrar molt més consistent que a la primera volta i sol se li feia impossible a la zona 3, on es quedava amb 30 punts i li quedaven obertes totes les possibilitats de podi. Per la seva banda, Barón també es mostrava més encertat i aconseguia arribar fins als 200 punts, que sumats als 190 de la primera volta, obtenia probabilitats d'acostar-se a posició de podi. Els riders francesos tampoc no volien posar les coses fàcils als seus contrincants i mentre que Berchiati igualava el 180 de la primera volta, Hermans aconseguia millorar en 40 punts, tot i que amb poques opcions de quedar entre els primers. Eloi Palau començava la segona volta mostrant el mateix nivell que la seva primera. Semblava que ho tenia tot de cara per aconseguir guanyar la competició fins que va tenir problemes a les dues últimes zones, on queia en una recepció sobre l'herba molla i no podia superar una biga vertical a l'última zona, marcant 10 punts a cadascuna d'aquestes zones. Això afegia emoció a la competició i obria possibilitats de victòria també a Julen Sáenz i a Montalvo. Sáenz va fer una segona volta espectacular, excepte a la zona 3, on perdia 10 punts en relació a la seva primera volta. Finalment, amb Palau i Sáenz empatats a 450 i empatats també en nombre de zones que havien fet amb 60 punts, el desempat seria a favor del català gràcies a un major nombre de zones amb 50 punts. Darrere d'aquests dos, l'actual campió del món es consolidava en tercera posició gràcies a ser el rider que sumaria més punts a la segona volta. Guanyador de la prova, doncs, Eloi Palau, amb Julen Sáenz i Alejandro Montalvo en el segon i tercer calaix del podi. Bé, al final he fet una molt bona primera volta que m'ha donat una mica d'avantatge respecte als altres i la segona volta he començat bé, però he fet al final en dues zones he fet 10 punts, vull dir que molt malament, però com que tenia l'avantatge de la primera volta, doncs he aconseguit guanyar. O sigui, es podien fer tots els passos, tot i que eren difícils, però es podien fer. El problema era lligar tots els passos i poder fer els 60 punts. Això, eren molt llargues i fer... A la que liaves en un pas i havies de tornar-lo a provar i tal, ja no podies acabar la zona. Per tant, bueno, eren llargues. I molt content, sempre guanyar aquí al club de casa, doncs sempre és el millor que pots demanar, així que perfecte. Bueno, amaneció el día lluvioso, mojado, las zonas eran largas, complicadillas, la lluvia ha hecho que sean más complicadas, pero bueno, yo he hecho un buen trial, he tenido un problema ya con el freno que me ha retrasado un poco, he quedado frío y bueno, además, pero bueno, contento con mis sensaciones, a nivel técnico muy bien, así que nada, con ganas del próximo miércoles, de volver a la competición. Us deixem amb les millors imatges d'aquest Trofeu Internacional Ciutat de Vic de Trial 2024. Esperem que hagueu gaudit de la competició i de l'espectacularitat d'aquesta disciplina del ciclisme, nascuda a Catalunya fa més de 60 anys. I recordeu, això és ciclisme, això és espectacle, això és trial. Fins aquí el Targeta Taronja d'avui. Nosaltres tornem dilluns vinent amb tota l'actualitat esportiva del cap de setmana.
Gràcies, com sempre, per la vostra atenció. Adéu-siau.